És superfort, és superbrillant, és superfamós, és superrodó. Ell és el supereuro! I té el poder de comprar un supercroissant, un supercafè o un supercactus. Però està molt trist, perquè s'ha acabat el croissant i el cafè i el cactus. Però arriba la supereuro, forta, famosa i rodona i sempre alegre, perquè té un superpoder. Cada mes s'alia en tàndem on xavals i estudiants voluntaris es troben, s'alien i lluiten junts contra el fracàs escolar. Junts, molts supereuros poden canviar la vida de molts nois i noies. No et cal una capa per ser un superheroi. Alia't amb el nostre supereuro. A www.supereuro.org sumar el teu euro és molt fàcil. Suma un supereuro per una supercausa.